Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui fem fonètica, nivell superior, segona part. Els al·lòfons són variants d'un so que no serveixen per diferenciar significats, que fins i tot podríem no fer-los i no es diferenciaria cap significat de la paraula. Els tres principals són el de la B, que és la B aspirant, el de la D, que és la D aspirant, i el de la G, que és la G aspirant. Fixeu-vos, les posicions on sonen d'aquesta manera és entre vocals, darrere fricativa o lateral, o davant o darrere de vibrant. Babau. Babau és una B aspirant. La puc pronunciar oclusiva normalment? Sí, babau. Per tant, no diferenciarem el significat, tothom ens entendria. Adob, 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 adob. Desdir, algoritme, abric, sogra. Tot això són exemples d'al·lòfons de les oclusives sonores. Tenim altres al·lòfons, per exemple, la M i la N tenen un al·lòfon cadascuna d'elles. La M es torna a l'arri dental davant la F, amfiteatre, i la N es torna a velar després de la C, del so K, i de la G, fang. La I i la U també tenen al·lòfons, és quan formen part d'un diftong. Recordeu que els representàvem amb la J i la doble V baixa. La U de 4 i la I de iaia. Un arxifonema, en canvi, és una variant d'un fonema. Es representa amb majúscules i amb les barres inclinades, amb la lletra majúscula i les barres inclinades, i representa a dos fonemes, o tres, que han perdut els trets que els distingien, els seus trets distintius, en determinades posicions. Aquí hem posat alguns exemples. Els arxifonemes vocàlics són la O, U tancada, la O oberta, i la U que en posició àtona totes sonen Us. O la A, la E oberta i la E que en posició àtona totes sonen neutres. Per tant, la U és un arxifonema i la neutra és un altre arxifonema. La P i la B, la T i la D, la K i la G, són arxifonemes quan s'ensordeixen a final de paraula o a final de síl·laba, o bé davant de sorda. La P i la B fan P, l'arxifonema P, la T i la D fan l'arxifonema T, i la K i la G fan l'arxifonema K. La S i la Z, és a dir, l'S sorda i l'S sonora, fan l'arxifonema sonor quan fem vulgarismes. Per exemple, una persona que no sàpiga pronunciar bé la sonora, si digui, en comptes de dir la paraula cosa, digui la paraula cosa. Aquesta cosa, amb consonant sorda, és un altre arxifonema. Hi ha més exemples. I per últim, el prosodema. El prosodema és un tret que és suprasegmental, és a dir, que traspassa el que seria la cadena fònica i serveix per diferenciar dos elements que sonarien iguals i que en canvi tenen significats diferents i els hem de diferenciar. En tenim de quatre tipus. Per exemple, el de l'accent. No és el mateix la paraula punxa que la paraula punxar. La posició de la síl·laba tònica, punxa, la primera síl·laba, punxar, la segona síl·laba, diferencia significats. També l'entonació. Si jo tinc una tira fònica, la puc pronunciar amb entonacions diferents i adquireix significats diferents. Fixeu-vos. Puc ser informativa o neutra a demà plourà. Puc expressar un dubte o una pregunta. Demà plourà? Puc expressar una emoció. Demà plourà! Puc expressar un sentit que queda inacabat i que pot significar diverses coses. Demà plourà. També tenim com a tret prosodèmic, un prosodema, és la diferència entre vocal i consonant que evidentment diferencia paraules. Fixeu-vos. Pal, mal, mel, cel, tel, tul, tuf, i podríem continuar. Ara canvio una vocal, ara canvio una consonant, per tant canvio el significat de la paraula. La diferència entre so, sord i sonor que també es reflecteixen amb la grafia. Sord, sort. Sord, cova, copa.